أول عشرة محبوبي يا عيني هداني خاتني. لا، في أغنية تانية فاتت، مو نفس هيك النعسة تضل نعسانين. يا حلو، مو الحلو حبيبي على طول بخلطوا ببعضهم. Vale. Jo soc de Síria, d'una ciutat que es diu Daraa. Daraa on ha començat tot i pues no sé què explico del meu país. خير. اسمع شو حالك اقعد مليح لأن بدك تطلع على التلفزيون. تمام الحمد لله ماشي الحال. A quin lloc de Barcelona vas quan trobes a faltar casa teva? Raval. Aniré a Raval directe. Perquè, no sé, perquè a Raval sempre quan estic caminant al carrer escolto gent parlant àrab. I m'agrada anar cap allà perquè, no sé, em semblen una mica. Barcelona és una ciutat que de tant en tant entra en ebullició, connecta amb injustícies que es produeixen al llarg de la història. I quan vam descobrir per primera vegada, el 2015, tot l'impacte que havia tingut sobre la gent la guerra a Síria, la guerra civil cruenta al principi i després internacional, la ciutat va entrar en una d'aquestes fases de solidaritat plena. En aquell llavors, el 2015, la nostra alcaldessa va fer una crida a la ciutat a convertir-se en una ciutat refugi. Europa ahora mismo se encuentra ante una encrucijada. O acogemos a las personas solicitantes de refugio o acogemos a nuevas formas de fascismo que amenazan la misma idea de Europa. Es lo uno o lo otro. Queremos ser ciudad refugio. Y tenemos muy clara que esto no es una crisis de refugiados. Esta es una crisis de valores. Esta es una crisis política. Esta es una crisis de Europa. I les ciutats hem estat com la veu dissonant en aquest sentit. Uns estats que tanquen fronteres, que miren cap a un altre costat i unes ciutats que estem dient no, la nostra ciutadania vol acollir. El cas és que no arribaven els refugiats. Les polítiques de frontera i barrera del govern del Rajoy, del PP, no ho van permetre. I durant molts mesos vam tenir molta adhesió, molta solidaritat, molta bullici. El que vam és experimentar una mica un quiero y no puedo, no? Abans d'arribar a Barcelona, la teva família va fugir de Síria cap a Jordània. Quins records tens d'aquell moment? El moment a Síria, el moment quan van entrar i agafar el meu pare, quan vaig ser el meu pare sortint de casa amb la policia, i recordo, sempre ho recordo. I a Jordània ha passat un moment també, un any després, recordo que un dia he aixecat i he vist al Facebook que va morir un dels meus amics i li han matat, no sé per què, però no sabien per què, però li han trobat, sí, és que li han matat, no ha mort en una bomba o... Ell no ha fet res, però li han matat. I recordo que estava com 5 dies, no vull menjar, no vull sortir, vull tornar a Síria, com ha morit el meu amic sempre, i després morten més amics, jo no vull això, vull estar a Síria i vull morir amb ells, ja està. I una setmana després vaig sortir al camp de refugiat, al Zatari, al Jordània, és la primera vegada. I quan estava allà al camp de refugiat, ha vingut un noi
un nen, no? És un noi que té quasi 5 o 6 anys, i m'ha dit, senyora, sisplau, digue-li que em donin alguna cosa perquè tinc molt fred. I hi havia molta fred, de veritat, i estava amb un t-shirt, i jo li vaig dir, però per què no tens ropes? M'ha dit, no tinc ropes perquè quan veníem de Síria d'aquí havia bombes i hem deixat totes les coses a la terra i vam venir ella. I tota la seva família va morir al camí. Ell sol ha arribat al camp de refugiat. I senyora, sisplau, digue-li que em donin alguna cosa. I jo, en plan, en aquell moment, dic, pues, el sofriment que tenim és molt més gran que pensava. I quan vaig tornar a casa he decidit canviar tot. I aquell moment ha fet diferència perquè ha canviat. La Shahid va fugir de la guerra de Síria i a finals del 2016 va arribar a Barcelona amb altres estudiants sirians. Alguns han acabat convivint amb famílies locals. Buscant persones voluntàries que vulguin obrir casa seva a aquests joves i, per tant, que els obrin les portes de la seva vida, finalment. Ara, l'Eloïsa és la seva família a Barcelona. I vaig pensar que si se m'oferia la possibilitat de compartir-lo amb una altra persona i això li podia ajudar, per mi era un motiu més que suficient. L'Ajuntament i la Universitat de Barcelona tenen un conveni per pagar l'habitatge i els estudis a universitaris sirians. Ara en voldrien portar 15 més. L'objectiu és que estudiïn aquí com la Shahid i que algun dia puguin tornar a Síria. La Universitat de Barcelona va començar a pensar que una manera era el de portar joves que s'estaven perdent l'educació allà a Síria pel conflicte armat que hi havia i fer-ho a través dels visats d'estudiants que una universitat pot ajudar a aconseguir. Projectes com el que compartim amb la Universitat de Barcelona són maneres creatives, amb els recursos que tenim, d'intentar donar un futur a joves que no l'estan tenint ara mateix. Els objectius són permetre a estudiants que venen de regions o països en conflicte o en els quals hi ha greus violacions dels drets humans i que per raó d'això han vist truncada el seu itinerari acadèmic, doncs que el puguin continuar i el puguin culminar. És en si mateix un curs de transició en diferents aspectes. El primer aspecte és l'arribada a un entorn nou, un entorn cultural i idiomàtic nou, que és Catalunya, Barcelona. Llavors el curs serveix per aprendre les dues llengües, el català i el castellà. Això per una banda. Per una altra banda és també una transició cap a què és la universitat. Per mi aquest curs era molt important perquè era una manera per entrar a la universitat. Doncs sí que m'ha agradat molt aquest curs i per altra banda que aquest curs era com un concret curs que tu vas aprendre molt ràpid. Un dia català i l'altre castellà i és com una condició per aprendre aquests dos idiomes. Amb 18 anys tu surts a un país que no saps on està, quin està allà. Només una persona que t'ha escrit un mail i tu li vas dir, vale. I vaig sortir de l'aeroport i he vist la Sara, que és la doctora, i té un paper que està escrivint el meu nom. I jo he arribat a casa en plan, he sentat així. Encara no sé què està passant. I recordo que vaig preguntar a la meva companyera, que ella va venir amb mi de Turquia, i vaig dir, és que tu sents com jo, que no puc creure el que està passant, estic com un sueño o alguna cosa així, que al cap de voltes és un altre lloc. Jo estic estudiant producció audiovisual i espectacles en una escola, és grau superior, a una escola es diu ITES, i estic fent les pràctiques a TV3. Soc la Shahid, una estudiant en pràctiques aquí amb cinema i ficció. I puc parlar amb el francès? Ara que estic a la uni, a la universitat, és una carrera d'economia internacional. Doncs per mi, genial. És que
els mitos d'estudiar i el nivell d'aquí i en el meu país són molt diferents. I després que estàs molt més segur que allà, per mi és genial, que m'agrada molt. Els estudiants i les estudiants venen soles i encara que el programa és per facilitar i promoure l'accés a la universitat, des del principi vam tenir molt clar que això no es feia d'un dia per l'altre, d'un moment per l'altre, que necessitava un suport a nivell sobretot emocional. Com el que seria la xarxa que nosaltres ja tenim, el nostre capital social, necessiten reconstruir-lo o construir-lo. Llavors el suport de persones fora de la universitat que puguin contribuir a crear aquest capital social també és benvingut. Jo estic participant en un projecte de música, és com una orquestra de refugiats i immigrants. Fem classes de música, de cancions, d'Armènia, de Síria, d'aquí, de Catalunya, de diferents països, i al final ho ajuntem en un concert. És que m'agrada molt. من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا. For all the refugees, music always have kind of power. They change the face when we start singing. You can see this, I don't know how to say English, always. But when we start singing, they become like this. They didn't show themselves, but I see that music do something for them. They remember the best time. I don't know. They remember a nice moment. I don't know. Els meus companys que vam venir de Síria tenim el mateix sofriment, però jo puc entendre si un noi, per exemple, va venir i no està bé, o puc pensar potser que ha passat alguna cosa per la seva família o alguna cosa així. Però jo, per exemple, quan aniré a l'escola i estic malament, la gent no pot pensar en això, saps? Pensa que, no sé, he deixat el meu nòvio. Això, saps? Crec que això és la diferència, que quan estem de la mateixa sofriment ja podem saber què passa o per què estic així. I ja està, això. Avui podem triar el model d'universitat que volem i per tant està bé que hi hagi universitats que trien ser una universitat d'elit i per tant de formar per un determinat objectiu. Aquest no és el nostre, per tant volem ser una universitat oberta a tothom i que tothom pugui trobar aquí allò que li permeti ser el que pugui somiar ser. Nosaltres estem treballant amb persones que han vist obstaculitzat, trencat el seu projecte vital i el seu projecte educatiu. Estem parlant de més de 70 milions de persones que han de fugir de casa seva. Sabem que hi ha un discurs que progressa respecte a la necessitat de gestionar això de manera restrictiva, però això oblida dues coses. Una, que estem en un món global en el qual és impossible tancar les fronteres, encara que es vulgui, i després que totes les persones són titulars de drets. Al final les institucions hem d'estar donant resposta a allò que la ciutadania posa a l'agenda política, li preocupa i aquí
la responsabilitat que tenim com a institucions i també la creativitat de la Universitat de Barcelona de trobar en l'eix de l'educació una manera de construir futur. الآن بس قصدك يعني على القليل يا حبيبي طاري حناني زناني دايم الدوم طالب وصالي ومن الشباك دهی قشلق نومدی وای با مرا قشتی با ارمان Estic fent una cosa que m'agrada, i m'agrada molt la música, i no sé, sento que estic fent alguna cosa, no és escola ni pràctiques, estic fent alguna cosa per mi, i doncs m'agrada. La idea és aquesta, és treballar per assegurar la sostenibilitat i també ampliar-lo en el sentit que pugui participar molta més gent i per tant es puguin acollir moltes més persones. La situació política tant aquí com en els llocs d'origen es pot considerar com bastant inestable. No m'atreviria a dir el què, però sí que m'agradaria que es consolidés com una via alternativa segura. I que aquest no sigui un projecte d'un govern determinat, que aquest sigui el projecte de la ciutat de Barcelona amb tots aquests actors, entre ells l'Ajuntament de Barcelona, que ha fet una aposta important pel dret a acollir. Sempre consideren que en un moment determinat tornaran i estic segur que quan tornin tindran una gran estimació per la gent que els va tractar bé i per aquesta ciutat, la ciutat de Barcelona. Bueno, jo tinc idea de continuar a la universitat, jo vull fer comunicació audiovisual, però no ho sé, no vull dir que jo vull fer això perquè sempre he dit vull fer això i al final acabo una altra cosa. Em quedo 5 mesos trista perquè no he fet el que vulgui. Pues no, el que vingui, que vingui.